Representants de la Federació Nacional de Transports, Comunicacions i Mar de la UGT observaven encuriosits aquest matí les instal·lacions on se celebrarà el Congrés. Ells seran els encarregats de posar en marxa demà el nou Palau de Congressos de Lleida. Però encara avui era necessari l'ús del casc de seguretat per visitar la llotja i és que eren molts els operadors que treballaven a contrarrelotge per deixar-ho tot a punt. Ens sentim molt orgullosos de ser els treballadors i les treballadores de Catalunya els primers que posem en marxa unes instal·lacions com són aquestes, unes instal·lacions que sense cap mena de dubte donaran a la ciutat de Lleida una projecció. Ser una ciutat que, a part d'unes bones comunicacions, sigui una ciutat que sigui també un referent en els diferents debats que es puguin produir en els diferents àmbits. Segons ha explicat Moreno, la federació ha escollit Lleida per celebrar el Congrés, ja que actualment es tracta d'una ciutat model, immersa en diversos processos de millora de la mobilitat, com la integració tarifària, el pla de l'estació o la imminent posada en marxa de l'aeroport d'Alguaire. En aquest sentit, des de la federació creuen que l'actual crisi econòmica està perjudicant l'arrencada de l'aeroport, però que, sens dubte, aquest afavorirà la competitivitat del territori. Segurament que quan es va planificar, quan es va preveure la posta en marxa de l'aeroport d'Alguaire, doncs els objectius que es van plantejar en aquell moment s'haurien pogut assolir si no haguéssim tingut aquesta davallada tan important del transport aeri que està afectant a companyies molt importants. No? Durant els tres dies de congrés, prop de 300 delegats debatran aspectes com la mobilitat urbana, el transport de mercaderies, un sector que pateix una crisi important, o el traspàs de la gestió de les rodalies de Renfe a la Generalitat. I precisament per facilitar la mobilitat dels assistents, a partir de demà ja es podrà estacionar a l'aparcament de la llotja.